Practica amb diàlegs, nivell intermedi, sèrie 1. Això és català pràctic. Veurem diàleg 1, diàleg 2 i diàleg 3. Diàleg 1. Ei, Arnau, com t'ha anat l'examen? Hola, Clàudia, força bé. Ara en parlava amb un company. Només he dubtat en l'última pregunta. Jo aquesta també l'he trobat difícil. Per sort, demà ja sabrem la nota. Sí, creuem els dits. I ara què fas? Vull anar a la llibreria a buscar un encàrrec. Vens amb mi? És clar, t'hi acompanyo. Repetim i traducció. Ei, Arnau, com t'ha anat l'examen? Ei, Arnau, ¿cómo te ha ido el examen? Hola, Clàudia, força bé. Ara en parlava amb un company. Només he dubtat en l'última pregunta. Hola, Clàudia, bastante bien. Ahora hablaba de ello con un compañero. Solo he dudado en la última pregunta. Jo aquesta també l'he trobat difícil. Yo esta también la he encontrado difícil. Per sort, demà ja sabrem la nota. Por suerte, mañana ya sabremos la nota. Sí, creuem els dits. ¿Y ahora qué fas? Sí, crucemos los dedos. ¿Y ahora qué haces? Vull anar a la llibreria a buscar un encàrrec. ¿Vens amb mi? Quiero ir a la librería a buscar un encargo. ¿Vienes conmigo? És clar, t'hi acompanyo. Claro, te acompaño. Diàleg 2. Com va tot a la feina? Prou bé, la veritat. Va sortir un projecte molt bo i m'han apujat el sou. Carai, llavors no et pots queixar. Estic content, és clar, però això també vol dir més feina i estrès. Jo, per desconnectar, surto a córrer un parell de cops a la setmana i em va genial. Quan hi vas? De bon matí abans d'anar a treballar. Vine algun dia. Va, fet. Però no et passis, eh? Fa molt que no em moc. Tranquil, començaré suau. Repetim i traducció. Com va tot a la feina? ¿Cómo va todo en el trabajo? Prou bé, la veritat. Va sortir un projecte molt bo i m'han apujat el sou. Bastante bien, la verdad. Salió un proyecto muy bueno y me han subido el sueldo. Carai, llavors no et pots queixar. Caramba, entonces no te puedes quejar. Estic content, és clar, però això també vol dir més feina i estrès. Estoy contento, claro, pero esto también significa más trabajo y estrés. Jo, per desconnectar, surto a córrer un parell de cops a la setmana i em va genial. Yo, para desconectar, salgo a correr un par de veces a la semana y me va genial. Quan hi vas? ¿Cuándo vas? De bon matí abans d'anar a treballar. Vine algun dia. De buena mañana antes de ir a trabajar. Vente algún día. Va, fet. Però no et passis, eh? Fa molt que no em moc. Venga, hecho. Pero no te pases, ¿eh? Hace mucho que no me muevo. Tranquil, començaré suau. Tranquilo, empezaré suave. Diàleg 3. Aquest lloc és molt tranquil, m'agrada. Sí, me'l van recomanar fa temps i encara no hi havia vingut mai. Doncs és perfecte per parlar sense soroll. I ara mateix no hi ha gaire gent. Hem tingut sort.
I en bona companyia tot encara és millor. Això sense cap dubte. Brindem? I tant, per més moments així. Per més vespres com aquest. Repetim i traducció. Aquest lloc és molt tranquil, m'agrada. Este sitio es muy tranquilo, me gusta. Sí, me'l van recomanar fa temps i encara no hi havia vingut mai. Sí, me lo recomendaron hace tiempo y todavía no había venido nunca. Doncs és perfecte per parlar sense soroll. Pues es perfecto para hablar sin ruido. I ara mateix no hi ha gaire gent. Hem tingut sort. Y ahora mismo no hay mucha gente. Hemos tenido suerte. I en bona companyia tot encara és millor. Y con buena compañía todo todavía es mejor. Això sense cap dubte. Brindem? Esto sin ninguna duda. ¿Brindamos? I tant, per més moments així. Claro, por más momentos así. Per més vespres com aquest. Por más noches como esta. Això és Català Pràctic. Si vols classes amb mi o entrar al grup de WhatsApp, tens els enllaços a sota el vídeo. I gràcies per confiar en mi per aprendre català.